Ben, doncs, avui pensi que so que me va succedir i que dieu ser ensenyeu a examen perquè ell com a se portese a la mia mestra d'aran en podcast assiu ad mem propi podcast estan parlant d'un que és de mi des persones que òbviament formen part de l'equipa perquè ja més li agrada que le diguen responsable de, a era li agrada més que le diguen que formen part d'un equip d'un conjunt de persones que en aquest cas doncs ell d'Eirau de Lengua. Parlam nemés nemens que era Manuela Ne. Manuela, com va? Bon dia. Un aclariment. I que no m'agrada que me'n diguen perquè que realment no en so. Ves, tu és la persona que portes més temps ara mateix a casa a nivell de cultura lengua, no? Donc és acrò no vol dir que sigui responsable. Aquí tot hi hem responsables, de tot hi hem els nostres treballs en equip, com ben dides, i la nostra responsable màxima era síndica d'Aran. Atauei. Més alabens, l'agens de tot so cabell d'amet departament tot això, se mos hauen de dirigir com a... Clar, com a responsable només, dieu com a responsable de secció no cau carnatau, no sé, estiu la veig? Donc cada un, la veritat és que porta usaes determinadi i a la veig la persona s'adreça o l'adrecen a la persona que porta aquest E. Molt bé, doncs ara després parlarem si som homes. Primer de tot, soc esquí amb tots els convidats en general. Com estàs? Com te trapes ara mateix, a veure? Donc ben, perquè vengui de passar una dimenjada fantàstica. La veritat és que jo soc de la Val d'Aran, que no m'arribeu gaire, so de ser de la Val d'Aran 2 dies, i me trobi ben, molt ben. Si t'haguessis de definir, Manuela, amb 3-4 mots o adjectius en aquest cas també, com te definiries tu? Donc, en primer lloc, diria que soy una persona força sensible, que soy empàtica, que m'agraden les persones, que m'agrada teatre. Molt bé. Fantàstic. Ja va bé, que t'agraden les persones, perquè cap a la fi en aquest món ja, no sé si ara ja hem 7.000 milions o 8.000 milions, ara no et sai. Jo quan estudiava en classe, me sembla que eren 6.600 milions de persones. Més aquest número exponencialment va creixent també pas dels anys. Evidentment no coneixia els milions de persones que hi ha, però és veritat que jo quan m'esqui amb més persones de seguida les cuelli afecte i cregui que eres ajuda bé i per tant és fabulós. En general de la societat aranesa, què en penses? És a dir, de quin tipus de societat auem si ho en a Val d'Aran? Perquè me tràpiden perfils de persones que parlen sus que se senten ben acollides per part dels veïns de la Val d'Aran, més me tràpid d'autes que me diuen de que les costa, no tant generar relacions socials, se no dieu eret de mantir-les perquè com a que els aranès hi hem com a més barrat i de més nostra deixi que deixam força poc entrar les altres persones. Bé, jo tots m'he tenit a dir, he dit jo mateixa que era gent en general, era gent de muntanya i a mi hi ha gent diferent, a mi hi ha gent més embarrada, nosaltres mateixa. I aquestes relacions que cream de més persones que apareixen en les nostres vides, a viatges són relacions que no són de tot preguntes o que costa que siguin preguntes. Això no és dolent, perquè persones que de seguida donc es connecten i que te condenen la seva vida i que tan ràpides són taec com a tant plus desaparèixer. Penses que són persones que no han tant de valor o no ofereixen tant de valor a la història de la persona? No te diria tan acrò. Simplement són persones més diverses, més diferents, més que a viatges estableixen relacions més superficials. La gent de muntanya amb aquella gent diguéssim, més barrada, més que quan realment adquirisses un amic o una amiga, doncs aquest amic i aquesta amiga són tots els temes. Almenys això me passa, no n'hi ha guaires. Les podries contar amb dies més? Segurament. Persones a tau realment... I que hi ha gent que dius que no... Jo coneixi quasi de persones que diuen no pugui contar amics de veritat, amics, ne de mi amant. Doncs possiblement veritat, perquè realment un amic i un tresor, i una amiga també. Som més amigues que d'amics, però en tot cas era amistat que tan valiosa, era trendesa que provoca l'amistat, no era trendesa que provoca, per exemple, un enamorament o era amor, perquè llegia un llibre que diria que era amor, i com les magnòlies, que quan les arrenques s'acaben, s'ennerissen, s'eixuguen.
Era tendresa que provoca l'amistat és perdurable. Dura tot temps. Realment, per els costats, ja crec que hi ha d'haver. Penses a la vegada que nosaltres usaríem més mau interior, no sé si és més mau interior o més mau cognitiu perdre i amistat que perdre en amor? Vam a veure. És que a viatges l'amor se torna en amistat també. I a la vegada que se conjuguen dues causes eternament valuoses. Vale? Però l'amor en ell mateix a data de caducitat. Perquè l'amor se conforma, l'enamorament, no parlo de l'amor, sinó de l'enamorament, se conforma amb passió. I aquesta passió, força viatges, acaba. En amistat, so que creix hi ha quaucarren per auto, hi ha trentesa, hi ha afinitat, quaucarren aquí condes un secret, aquí valores, aquí celebres els seus èxits com a compartisses les seves penes. I acrò, si aquest enamorament se convertís en acrò, és realment quan se convertís en quaucarren perfecte. I a la vegada, guaire amics perfectes, hosti. O gaire sensacions perfectes, hòstia, a la vegada. Ara que has dit aquesta definició tan concreta, penses que podries reduir aquest número? Evidentment. Ja no t'ha quedat dit aquí. No, clar. Evidentment. Molt bé. Que per cert, Manuela, has escoltat Veteranen podcast? Escuté a Lola Cabero, escuté a Sindica d'Aran, he vetat més, està bé, sí. Què t'ha semblat format? Doncs em sembla que és un interessant, perquè a viatges les persones amb un concepte dels autes, en certs temes no hem suficients converses, no hem suficient intimitat amb ells com a saber què pensen de certes causes. És important també conèixer les persones més enllà de tema més que les tractes, no? I això, doncs, me va bé que me coneixen, no són que perquè treballa en airau de política lingüística o perquè és que teatre. Me va bé, m'agrada que me coneixi la gent. Per tant, diries que Dieu hagués vist des d'aquella persona que lo guarda des de d'hora, que no passe, que des de la gens a tu t'agrada, per exemple, conèixer les històries de les persones, no tant era ton airau professional que era aranès, que Dieu també t'interessa, saber què opina aquesta persona, de què se potenta millorar aranès. Més, jo penso que també dius això, no? Que t'interessa més aquella persona que n'opina si és un procés vital concret o que cap a la fi i això que cerca massiu, també conèixer a Manuela en aquest cas, no pas tant era que un equip en la secció de llengua i cultura. Doncs, a veure, de vera manera te despulles ensenyar davant de la gent, però a la fi també un despullar molt relatiu. Me vas a dir una sèrie de preguntes i, com diguem, vau a respondre a que crega que el límit que jo me meta. No? Però és important que no ens quedem tostem amb la primera fotografia de la persona, que anem més enllà, que quan de vera manera s'apropen a tu, doncs es veguen que has els sentiments, que has les inquietuds, que és sensible, que és empàtica. Doncs, efectivament, jo penso que la majoria de la gent que me coneix et sap. Però també pot haver gent que per motius també professionals pensen que dieu s'ensenyau estricta, que s'ensenyau dura, que aquesta en els exàmens d'aranès era dolenta. Enès o no? Al contrari, els meus companys tot dirien. Molt bé. Te vull demanar, ja que venim podcast en aranès, que a cap per a fin, ara torni o te viatge a tot costat professional com a membre de l'equipa de llengua i cultura, que t'has escoltat bé podcast, li foti guaire cops de pes a d'aquest idioma tan meravellós que hi era aranès? Tutti aquem, macro, Álvaro. Tutti. Jo, mengen tur, també. Però és important parlar la llengua. La llengua és molt important, la cal parlar, perquè si no la parlam, se va perdre. A la vegada, programes com aquest, és evident, doncs, que has de cercar que quan parles casques aquello que millor sàpies, evident. Més tot i francament la pauta en un moment dat en la vida, en la llengua també. Quin és l'error que tu que has escoltat els convidats en general o també a jo? Quin és l'error que dides que això hi ha causa que hi massa en carrer i ho dides tutti? Realment dieu no s'ha dit a tau? Doncs guardarà ara ser un abús de la paraula xautar, per exemple. Xautar com a, jo ho interpreto com a
m'encanta, m'apassiona. Donc, amb que digues m'agrada força, ja va bé, perquè era paraula que justament diguem més. I després hi ha força calcs lingüístics que si tu tens juent i que entenes i dius, mare mia, d'una cantret. Que diguem, Per bro, exemple, què passa, bro? Entonces, bueno, aquerò no hi tampoc, hi ha causa que hi ha jerga, hi ha forma de parlar de juent i que... Però, per exemple, sac digui o campa en cundes de guarda, donc sac digui hi un calc de castellà, se lo dije, a la vegada en cundes de dir de lat digui, didem sac digui. Això s'ha dit força. I després el tema de campar i guardar, també hi ha diferència. Això me passa, també te'n digui. Bueno, tu ja et sabes perquè avui m'ha converses de que me succedia. Campa ben, com m'està de ben hagués peiot, no? Perquè t'acampar t'hauria de l'autoria que t'he peiot, tu dius, cau que li dius despullar, com has dit tu, despullar abans. Efectivament, no? Cau guardar, se guarda, cau carent que se guarda més guants directament. Campar ja vol dir que anar a acampar la dins de l'armari, en fi. Aquelles causes, o per exemple, eren plec d'era perifràstica, no? Està lloviendo en castellà, no hi està ploguent en aranès, ell plou. Sí. Aquestes causes passen per cert. Clar, imagini que tu en ton dia a dia no t'engueges d'estar constantment tractant a de la llengua, i a dir, constantment estar aquí, no sé, se revirant, se corregint, se creant noves qüestions vinculades a aranès. Cap per a fin, jo suposo, com a totes les persones, hi ha un moment en què el cap col·lapse perquè arribes a tot límit mental i dius, no em vull més avui. Clar que et digui que no em vull més avui, però no em vull més avui en general de treballar. La llengua, això no me cansa, perquè d'abord, en plus, és que d'altres causes les esqui en aranès. A la vegada he cantat, esqui teatre, en fi, les esqui en aranès perquè era mia llengua. Parli de men entorn en aranès i per tant la llengua no me cansa ja més. És evident que com a tutti, i a totes mos cansa treball. Lògicament, si no seria persona. Arriba el dia que soc cansada. Què t'agrada més de l'equip de persones amb que treballes aquí a baix en departament? M'agrada força era unió que ho hem entre nosaltres. Perquè ara mateix ets 4 o 5. Donc ara hem... Jo conti també les persones que són de baixa, activament. 3 tècniques, jo de baixa, l'hem reemplaçada, i jo administrativa perquè l'autoadministrativa l'acabem de perdre. Se m'ha anat de tècnica talleu de loc. Me n'alegri que l'hagis perdut per acrò, perquè ara se m'ha pixat el peu, se m'ha metit de pinta perquè pensava l'hem perdut, però se m'ha dit perquè ha anat tallat el departament. Evidentment, no. M'he expressat mal. No, però escolta, això hi bon perquè això que diries tu de la sensibilitat era empatia, l'acabam de detectar ara mateix que tu dides d'un que s'acrò, no? L'hem perdut. Sí, està aquí aperta. Era persona que la notava força amb costat. Saps què passa? Que talment poc de temps que l'auiem que clar, ja se m'ha anat i no hem hagut temps pràcticament d'establir certa complicitat, saps? Ja la veig. Donc sí, jo aperta tant nosaltres perquè realment ens mancava força i, en fi, es demorem que trobem ja altra persona per reemplaçar-la. I què és el que menys t'agrada de treballar amb aquest equip? Donc no hi ha res que no m'agrada. Ja més has arribat en casa a pensar jo és que les causes hi ha forma era auet, les he de alta forma per acrò, no que sé, se retrasin si n'hi ha faena o... Donc es guarda, sí que és veritat que jo és que les causes de alta forma, jo som molt més de les causes més de pressa, més sense tant pensar-les. I a junts meus companys m'han ensenyat rigorositat en treball. M'han ensenyat que les causes s'han a plaer i s'han ben. D'acord? I a croio a causa que les agrairé tots temps, perquè aprendre a croio és molt important en la vida. I jo soc com a més intempestiva, més impulsiva, més... això, l'eu, se prenen son temps i després ja són les causes molt millor del que m'ho engessit això, i per a croio seré eternament agraïda. Més això dieu trasladat a la teva afició que hi ha teatre, he ensenyat contrastant o xocant, no? Era d'aquella impulsivitat
que dieu, jo ara pensi, des de d'hora tu estem, des de parede hi ha persona que cap bé completament des de d'hora. Jo crec que hi ha persona que hi en aquest cas escrivana, guidonista, directora de teatre. Si vols ara me diràs quin càrrec exacte o específic. I ara com a un període de reflexió, un període contemplatiu, saber per a on van les causes, no deixar-te portar, que dieu, també, de viatges te deixes portar per aquella impulsivitat, te porta molt bons moments concrets i més. Com te consideres tu aquí en aquest aspecte? Depèn. Jo, quan em meti a escriure, normalment hi ha una idea. Hi ha una idea de tema. No hi ha una idea massa clara de per a on anaran les causes en aquella obra de teatre que vau escriure. Però sí que és clar el tema de què vull escriure. A la vegada començar a escriure en un paper idees que me vien al cap. Amant, I a dir encara és de l'escola d'esquí causes amant tu estem, Personatges que condiuen de personatges, per tant, hi ha d'haver 5 gujats, 5 innes, 5 homes, personatges que poden establir relacions per crear una història, i un viatge a Coró, doncs què vols que te diga? Tu estem a casquiatau, i a viatges pensi, Manuela, ja n'hauries d'aprendre. Jo començo a escriure. A Coró que me ven a cap, començo a escriure. E confeccioni una escena. Si aquella escena m'agrada, aquella escena va a missa. O sigui, aquella escena i serà una obra. I a dir, tu, per exemple, pots escriure, la ves, l'analitzes, i si no t'agrada, d'hora. Sí. Encara que hagis estat 2 o 3 setmanes permanent-la. Sí, però normalment, la primera escena que escrivi no serà de llaura primera. La passareta ja ho té lloc de l'obra. Però aquella primera escena t'ajuda a evitar-ho, perquè era que més m'agrada de totes. Era que me da era gessuda, diguéssim. I a partir d'aquí vau gent, o vau traient, o vau metent, però aquella escena era que millor escrivir, perquè l'escrivir... A cap era fin, suposi que ell era idea. Pot anar d'avant, pot anar en part intermitja o en darrer. Aquella idea tots també serà. Després, per davant li pugui eixir d'altres, però totes confluïssin aquí. Totes van aquí. Hi ha una forma d'escriure, no sé si era més ortodoxa o no. A jo me funciona i me va tau. I força aviat també t'he de dir que quan he acabat l'obra, me la llegi i pensi, home, doncs d'ací se'n podria extreure això, d'ací se'n podria extreure això d'altre. I no, quan aquest escrit, mentre queixa, no n'era conscient. I tens pena de viatge de dir aquesta escena que l'he tret d'aquest rendiment que m'han dat els actors, dieu la podria haver metit? No, perquè ja no les rebrem bé. Ja les he passat de la memòria. Les cremes de Sant Joan? No, però podria... No. Com a tampoc me puguin a cremar aquí cap, doncs no. Boris si serà marxa en ordenador, ja està. Què és el que més t'agrada a tu d'escriure? Perquè d'empís hi ha la direcció que hi ha altra causa, més escriure. Què és de tu te seties magimenti, i que clar, jo no sé si in si bohemi, això que vau a dir d'ara, més m'imagini. Havia guidonista, havia escrivana, setiada en sofà, amb huec aquí, tranquil·la en casa, n'hi ha tarde d'aquestes que didem de cabana, de que plou o que nyeue, no sé si serà que no vull promoció de l'alcohol, més de mi a copeta de qualsevol causa acostat tranquil·lament, relaxada, completament, i aquí deixar brotar a imaginació. De tot això, d'aquesta pel·lícula que m'he muntat jo, quin tant per cent hi ha tau? Doncs no. I 0, molt bé. Jo penso que era d'escriure un et solitari, un et d'absoluta soledat. Després hi ha altra causa que s'ha dit el vici de compartir. A la vegada, jo perquè escriu teatre? En primer lloc, perquè a jo m'agrada força el teatre. M'encanta, hi ha una forma d'expressió que trobo que és meravellosa. Més endavant, hi ha una sèrie de gent darrere que sabi que hi ha demora d'aquesta obra. Per tant, hi ha establit un cert compromís, no un cert, un verdader compromís amb aquestes persones que demoren amb il·lusió a allò que escriui. I això no te genera pressió? No, en absolut. Me genera goi. Clar, però et digui en sens que acaba ja obra. D'acord? En aquest cas,
o teatre Era Cabana, o teatre Lengua Viva, o so que sí que. Era gent ja de mur eran que ven. Era d'eixiun que ven. No t'agarre com aquella sensació d'idea ja vau tard. No, jamais. Tu estem dient aquella expressió de Diu provedirà, doncs la jo me servís força. Perquè tu estem dient és a començaments de setembre, Manuela encara no has començat a l'obra. I tu estem dient, en estiu l'escriuràs. No l'escriu jamais en estiu. I a començaments de setembre pensi, t'hi has de metre. Més de morir la idea. De morir, crec que me... La inspiració. Que me dongue motius, també de mi. I vau a passejar, pensi, vau a comprar i pensi, me'n vau tallet i pensi. I quan tot d'un cop diu provedís, no saps si diu o es diu, home, el que sigui. Diu provedís, però més has estat trincant de cap maitín tardenet. No, però no hi ha un trincament de cap constant que me martiritza, que em pataqueja el cap. Ell un deixar fluir. Sí. Deixar-me fluir. Hi ha pluja d'idees. Efectivament, fluïsqui. Tu estem fluïsqui, de moment. Després, Dios m'acabarà, però jo de moment va fluint. Encara no m'has explicat quina hi ha aquella situació en la qual tu te relaxes i te metes a escriure. Quin és el moment perfecte d'escriure? No, jo no hi ha situació perfecta d'escriure. Simplement me llevo un dia i digui, avui toca, t'hi has de metre sí o no, perquè si no, aquella idea que has en cap l'has de metre sus el paper. Més has incorne ton d'escriure? I dius, m'aguimenti, et salung, era codina, era habitació... No, et llet. En mateix llet, Et llet, amb prou de coixís, caucarren també era l'ordenador, en llet, la veritat és que en llet llegi, escriu i esqui força causes en llet. Dormisc ben poc, perquè ja m'esqui grana, i tampoc hores n'has prou. Causa bona d'ésser gran, que n'has prou tampoques. Però guaire hores dormisses? Donc es deu dormir ara entre 5 hores, no dormisc més. Però són poques? Digui són poques perquè jo me dedicaria que 7 ne dormisqui, si és lungues, depèn el dia. Pensa que jo me desveio entre aquelles 5, Bueno, bé, jo també, el dia de cau anat al lavabo... Jo me desveio cada dia i me torno a dormir. Però sí, jo dormisc a mitja de 5 hores. Jo crec que poc. Jo quan era jove dormia molt més, m'agradava molt més dormir que ara. Ara penso que de 75 ja n'he prou. Tot crec que guanyi. I que ara dieu, quan escriues les obres, somies desperta. Guarda, quan havies d'ensajar, està al nivell de motivació, no de nervis ni d'estrès, perquè no se pot dir que siguin nervis ni estrès, però te da energia d'ensajar i de veure com a vos els papers i d'iscar les actrius, els actors t'aquesquen, que quan te metes en llet d'empús d'un ensaig, sobretot quan ensajam de nets, és complicat. Perquè estàs de met cap, de met cervet a tope. A tope. Hagués en castellanisme que ho hem plegat, me deixes passar? Hagués de a tope? Sí, te la deixes passar. Com se diria a tope en anglès? No me metes en compromís i donc és força. A tot drap, no? Està bé, per què no? És el límit de que se genera cortisol, me sembla que se genera, no? Quan se genera? Quan has aquest nivell de... Ja portaré això a aquest químic, que m'explique el psicòleg, que me vull explicar els desbloqueig mentals. Cau carren vera glàndula per aquí, que genera vera causa, que mos met aquí, com tu dius, no dieu, era de l'amor, era oxitocina. Era amor per teatre, també poteste, que se desbloqueja aquí en vera lladeres. Per què no? Enamorar-se de teatre, fantàstic. Què li diries a la persona que ja més ha anat a teatre? Que hi vagi. Encara que sigui en castellà, enteni? Que hi vagi, que compri una entrada, que hi vagi, i que se mette en una fila o en una hilera, se me apura, està fina ben en aranès, i que guarde que serà obra d'amés güells que s'han de guardar el teatre, que ell sajant que aquells personatges que dan vida d'autres personatges penetren en tu amb tota la força, sigui comèdia, sigui drama,
Més no hi ha res tan polit com haver persones que interpreten papers diferents i que te transmeten tota aquella força o aquest sentiment que han la gens. Jo ara mateix és directora de teatre a Cabana, directora de Guidón, no sé si directora. Te pugui definir com a directora? Home, ja m'agradaria que em poguessis definir com a directora. Jo ho sagi, després dels anys penso que en sabia un xinyau, però directora ja hi paraules majors. Més això m'he dit en directora, en grup. Deu estar que dirigisqui. També, a mi és a terme, és guidús de teatre de llengua viva, que l'hem pogut gaudir dies en darrer. En cas de, per exemple, què te sembla que se puguen accions com els dels mestres de l'escola Garuna de Viella? Me sembla perfecte, una meravella. Perquè els mestres, contextualitzi, els mestres de l'escola Garuna de Viella també, a mi en a terme hi ha representació teatral en la qual doncs, també cerquen aquest objectiu que hi ha de promoure, de fer l'aranès, imagini, no? Això me sembla una meravella que els mestres de l'escola de les hagin amassat i activitat d'aquest tipus, que són un exemple dels seus alumnes i que els pares també, de vera manera, també les deu agradar força en haver els mestres de seus illes, de les seves illes, en teatre, perquè, com us digui, hi ha un exemple força bon que les deu amassar un pialet, que se't deuen passar a mar de vent, i vaja, això condemnen tot en ben suport. Aprofitament a animar a totes les persones que vulguin d'anar a veure aquest teatre perquè de 12 a 15 de mai. Efectivament. Per tant, ja que hagués diumenge, doncs hagués fin de setmana, ja imagino que quedaran molt poques entrades i que doncs aquesta setmana ja s'arrinque hagués teatre en aranès. Els membres de la cabana hi vam tutti. Aprene idees, també? Aprene que ho carren... Tus temps aprèn quan va estar teatre. Hi ha competència entre els dies bandes teatrals? No, però competència positiva, no negativa. Hi ha de haver com a quen, de quina forma quen, que per a fi ha de ser en una espècie de reflexe, no? Perquè quan tu gesses a actuar, ves, no? Com a aquelles persones i dius, m'agrada molt aquest perfil com a què. I dieu, tu, d'empús, pots adaptar un perfil, no aquest, més similar, perquè cada una sos actors i actrices, o al contrari. Segurament, que n'aprenem força, i saquem força ben també. I també un teatre per cau carrers del país. Crec que Maite Bayo, que les escriu, jo Maite Bayo la considero actriu, doncs és dels millors que actualment a Valdaran. En fi, ja te dic que jo, per a mi, a part competència en una cap, me consta que tampoc, i penso que quantes millors n'hi hagi, quantes més n'hi hagi, millor. Millor, tant aranès, tant teatre, tant la societat, que aquesta societat nostra, que no sé jo gaire, la veritat, per les causes culturals, doncs que hi hagi, en aquest moment, teatre de la cabana que jo acompanyia, entre cometes, estable, que hi ha 20 anys, enguany en 20 anys, imagina't. Eres que hi ha 3 anys que me sembla que hi són, i després n'hagi sigut llauta en els bordes. Hagués o que de nova creació? De nova creació, que ja anarem també, anar-les a veure. Perfecte. Penso que nosaltres hem estat un xau revulsiu en la cabana. Molt bé. Penso que n'heu estat, sense humilment, sense meter-me cap de medalla, però penso que això de la cabana ha posat també. Quin diries que o quines diries que són les persones que millor actuen de la Valdaran, no sé si per carisma, qui és més gràcia en la Valdaran, ja sigui per a forma d'actuar o per a forma com a comunique, o qui realment és una persona molt transversal. Molt metòdica, també, de dir això m'acaué a tau, no sé si és de Guidón, hi ha dautes que segurament aquí inventen a la meitat, encara que tu estigues aquí ho de just. Jo no m'ho dir de noms. No. Jo els he acreditat a ell, però pensé que no m'ho dir de noms. No, perquè que vam a crear. Més, segur que hi ha persona especial que t'agrada bé i tu estem aquí actuant. Més de ua. En aquests moments, perdó, en aquests moments, després de 20 anys de teatre, era comparativa entre la primera obra, a un lladre en hotel, ara darrere que vam veure, alcaldessa per 2 vots, era comparativa absolutament positiva, no?
més que positiva. O sigui, d'aquelles persones que eren a aquella primera obra, d'aquestes que en aquesta no hi ha res a dir. O sigui, i que n'han aprenut totes tant que vaja, jo meravella. O sigui, d'across sí que n'hi ha de sentir orgullosos, perquè realment, avui en dia, evidentment que cau dirigir, cau dir les com a vos aquest paper, o com a... Més, que, clar, se l'enson en moment te demostren que vaja, que... Ara sí, ara no me digues noms més. Ja veig que digues, que no torne. De la cabana? No. De vera persona que hagis estat d'aquí d'un que digues, ha estat dur, que puguis ser un paper endavant amb aquesta persona. No per manca de ganes, sinó perquè molt complicat. Guarda, te va dir que hi ha persones que són bones en teatre, més que en una seva zona de confort. A la vegada hi ha papers que les broden, que les han perfectes, i quan les tres un xinyau d'aquella zona de confort, doncs és com que en la cabana no que força temps, però en les altres causes que és que a viatges no hi ha tot el temps que voleria poder assajar i poder treure-les de tota aquella zona de confort. A la vegada me costa un xinyau més, evidentment, perquè no són persones que porten 20 anys en teatre, sinó que l'han esporàdicament incorporant, ensajant molt poc de temps, i veritat, doncs, és que a viatges les tregui d'aquella zona de confort i les costi un xinyau més. Més, en tot cas, hi arribam. Ara que has parlat de zona de confort, m'agradaria canviar de temàtica, perquè a tu què suposa eret d'haver anat tallau de país, tallau de cultura, haver amb tu en els tios mas, en els tios Barassi, que és una persona molt especial en tu. Te refereixes a la mia illa, no? A la mia illa adoptada, que s'ha dit Lin. Bé, doncs guarda, en aquest moment, jo, quan aguérem a Lin en Esbrassi, a cap de 15 dies d'un viatge meravellós per Xina d'Amera, perquè realment sé que ha estat el viatge de la nostra vida, anàvem a cercar una mainada, llibertat, i realment veurem un país fantàstic d'Amera. Me n'ané de Xina, de Pequín, de l'aeroport, s'enlairà que l'avió i me metia a plorar. Més marxeres d'Amera en aquest punt ja o avui has de tornar? No. Aquí en Xina hi vas un cop i te l'emportes. Amb l'Ines més Brassi me metia a plorar. I claro, meu home, era mia illa grana, m'aguardaven i me diuen, què has? No comprenien per què jo plorava. Aquí hi ha la sensació d'emportar-me'n cau 40 anys valiós i me domina aquella pena de pensar que aquella persona que biològicament havia portat el món a la mia illa se l'anava a perdre i que aquest plaer l'anava a veure. Jo penso que demà sota et digui tot. Perquè durant força temps pensé quin domatge que aquella persona no pugui gaudir com jo gaudisc d'aquesta criatura. Des de la veig ha passat molt de temps. Han passat 22 anys. O era anys ara mateix? 22. Jo la porté amb 9 mesos. I a la veig ja no hi pense que hi ha adoptada. Jo ja no hi pensi. En casa no pensa res. En ben moment que has pensat? Quan ja vull dir, el sentiment de ell era mia illa versus el sentiment de ell era mia illa adoptada, quan deixa que et pas, et cap et cor? El sentiment de que hagi a ella quan me la deren en un hotel de Pequín. Te'n més del nom? Era cuidadura. No, era un hotel. No li vull promocionar un hotel ni cercar-lo, però ell com aquelles causes que tu temps se te saben en cap. No. Sabia on érem allotjats, era hotel no, perquè realment ens donen un tour per a la ciutat en un autobús. Arribarem en un hotel, hi havia un hall força gran, un vestíbul molt gran. En un costat hi eren les persones que recebien, evidentment, els sous, perquè cosa paga. En l'altre costat, a cap d'una estona arribaren les cuidadures de l'orfanat amb els mainatges. Jo havia fotos de la mainada i immediatament la coneixi. Me presenté, me den la mainada. El meu home no podia gaudir d'aquest moment, le gaudirem jo i la mia illa grana.
No deixaven entrar més persones, no deixaven entrar homes? No, els homes anaven a pagar. Els nenes recebien la mainada i a partir d'aquí jo sabia que havia jo ja sabia de més fotos que havia recibit un mes antes així. Jo ja ensenyava a mi a ella. Però quan la recebia en els braços, això no se pot explicar. O sigui, aquí el sentiment de la maternitat l'hagi més profund i més fort que quan parí a la mia illa grana. Que passec un temps en què aquest sentiment de maternitat no m'arribava. M'arribava aquest sentiment de la responsabilitat. De dir, d'això que has de cuidar. Aquesta persona l'has de cuidar. Per això que me dideres que però no el sentiment d'estimar-la, com me passec també la segona. I això et saben perquè aquest condat les mies illes, et saben. Vull dir que no condi cap de misteri t'ha d'aeres. Evident que t'ha públic sí, evidentment que m'ho escuten, no. M'expliques, o m'has explicat, millor dit, que te metes a plorar en avió o en gesser avió, perquè cap a la fin quan gessa i que gess, ja ha gessut, ja tornes a Espanya o és escala on sigui, i això és indiferent. Arribes a Naval d'Aran. A tu en ben moment se te campec mau de dir de ha vengut ja al teu país, s'ha portat ja mainadeta molt petitunya. Has hagut bet viatge, bet problema? Jamés. En Poble de l'Est se mos ha acollit estem perfectament. Enteneren perfectament el nostre pas. Els meus pares, Aline, el meu pare, que ja no hi és, això que l'hem perdut de veritat. El meu pare havia un sentiment per l'Aline increïble. I jamais hem hagut cap de... Vaja, això per almenys almenys que jo me n'hagi cuidat, però jo penso que l'Aline ha estat una persona estimada en tot el poble. Nei estimada. En ell, per supòs, sí, però que pendent tota la seva infantesa, en escola, no hi ha hagut jamais cap problema d'integració. Cap tipus de problema. En aquest sentit, el poble de l'Est era Val d'Aran en general i un poble model. Ves, que si us sota ben era per iniciar de la conversa, també més que ho hem comentat, les persones que arriben així naues, sean problemes d'integració social o què. Jo també considero que era Val d'Aran un exemple d'integració perquè moltes persones han vengut de d'altre país i que se trapen en situacions molt complexes. Ara, la meva uellada se va més en zones de Latinoamèrica, que són persones que se trapen en països molt afectats tot per a economia, per qüestions polítiques, i han vengut així a cercar ja nova vida. I si les aguait també es va ser divertir perquè les ven, perquè cap a la fi can de besuny. Clar, però tu fixa't que parlam de situacions ben diferents. Totalment diferents. Clar, no és el mateix portar caucares adoptat, una família d'ací, una família coneixuda, una família que, en fi, els legams, en poble, en Val d'Aran, tu la cries com la teva illa, per tant, és considerada com la illa de Manuela. De Manuela, de Paco. Que és que no, ja t'he dit que anem un brembam que he adoptada. I força gent l'he dit, quan ja ve la malaltia o tal, li diuen, doncs és l'Aline, tu t'has de guardar. Dic, jo què me va guardar? La meva genètica és absolutament diferent a la de la meva mare o el meu pare. Que l'he de guardar d'altres causes en la vida, però els nostres gens no la que ho hem transmetut, d'acord? Ara, no passa, les causes no són iguals, tant persones que havien de d'hora de Latinoamèrica, dels països d'altre país, musulmans, àrabs, diguéssim, de Marroc. Les causes no passen igual. I veritat que hi ha gent que encara ha certes forces reticències envers aquesta gent. Per lo que sigui, perquè parlen diferent, perquè han un tipus de color diferent, perquè no mengen com a nosaltres, perquè no pensen com a nosaltres, perquè vestir com a nosaltres, perquè vestixen de manera diferent. Per 50.000 causes. Els prejudicis de la gent són així i són per tot. Les proves, guardats, l'extrema dreta, no? Què ven l'extrema dreta? És la prioritat nacional. Vergonyós. Això me sembla
vergonyós que aquestes nautades mos crigam aquera patutxada de pensar que les persones que vinen de hora són les que caucissen, les que violen, les que panen. Al contrari, són les persones que mos han els treballs que nosaltres no volem. Això en molts anys passava que se veia molt clar en Lleida. En Lleida, perquè la campanya era fruita, tots són persones de d'hora. I no te vau negar que les condicions laborals que força gent meta d'aquestes persones són d'hora de loc en segle XXI. I que caleria avui més surveillança i surveilla més a creu que en les persones que han en els llocs de treball a persones d'aquest tipus perquè hi ha un maltractament no físic, més un maltractament a nivell laboral que t'ha de denunciar. Vull te preguntar més vinculat al tema anterior. No sé si vos ha la WZ. Heu anat a la Xina i te viatge? És un viatge que ho hem pendent, que encara no ho hem més que l'aram. La WZ en ment. Clar. Era com... Quan assimilec, o en quin moment era assimile no so illa de sang, entre cometes? Hi hagué aquell moment, quan havia 7 o 8 anys, perquè, clar, això és un acompanyament. Quan és adopció, és un acompanyament bon, perquè hi vas dos cops a començament, te venen els psicòlegs, te demanen, va ordenar la mainada, i t'aconsellen que les expliques la veritat a son nivell des del primer moment. I des del primer moment que vas explicant cundes a la mainada, doncs jo havia la història d'una mainada xinesa adoptada, anàvem condant aquest cunde, anava en preguntes, jo anava responent, i hi hagué un moment en què de manec, havia 7 o 8 anys, no havia més. Mama, això seria possible que coneixés a aquella persona que me portec en vente? No me digué que era mia mare, me digué a la persona que me portec en vente. I li digui, guarda, si sigués possible, ja l'hauries coneixuda. Més pensa que Xina ha 300 i pico milions d'habitants, no sé si ara n'hi ha més. Sí, segurament n'hi ha més. I clar, no hem ni absoluta referència de la teva mare biològica. Per tant, encara que voléssim, no la podries conèixer. Mai més ha tornat a demanar res més. Des dels 7 anys, Des dels 7 anys. No ha tornat a demanar mai més. Perquè era sí que realment, si hi ha qualque res, que hi ha un concepte de família, ell era. O sigui, era la seva família és sagrada, però no ja el nucli. Pare, mai, germana, sinó era la millor tieta de sos nebuts, era la millor cosia de sues cosies, era la millor nebuda de sos oncles, era la millor neta o reia de sos païsenyes, i que ha un concepte tan pregun d'aquello que vol dir de la família que jo me n'és qui creus. Ben, gràcies. També me cau de dir gràcies, Manuela, per daure-te de nosaltres. Quan has parlat de la sensibilitat, de l'empatia, me cau reconèixer que 3 adjectiu ara no lo rebrem bé tot. Dieu compromís. Que m'agrada el teatre. T'agrada el teatre. Les persones. Crec que ha quedat clar en aquesta conversa. Això m'agrada parlar-li de converses, perquè a cap i a la fi això no són entrevistes. Perquè jo t'estem dient, les persones, tal com a jo me set i a seu vos demaneixo vosaltres, ben moment, també me pots demanar a mi opinió si tot això que sigueu, ara li fotit agarrotada al micròfon, que ja s'ha escoltat. Més d'agus, eret de poder parlar d'aquests temes, perquè a cap i a la fi són com estos petits tresors que te s'heu vestit, te s'heu vestit Radio Família, te s'heu vestit tot en entorn més pròxim, amics, etc. Aquells famosos amics de que direm que segurament són menys de dies més que te dauris a sentar explicar la història que la gent també pot conèixer, ensenyar més què s'hi posa a tu, perquè quan hem començat a parlar de l'IN, són que tu has dit, jo no he dit ni nom ni parentes, més tu has dit, suposo que parles de la mia illa l'IN. A contar d'aquest punt, t'has emocionat.
no digui que t'has trincat més, has aportat que hi ha sensació diferent a la conversa, que per això te vull arregrair, perquè crec que és molt important també parlar de causes d'am il·lusió, d'am passió, més també d'am sentiment, perquè a cap a la fin so segur que aquesta conversa en YouTube, o serà en YouTube, més so segur que les persones que l'han escoltat a través de Spotify també notaran aquella petita tremolor, aquella petita il·lusió, aquella petita forma de transmetre, perquè a cap a la fin, tu ja sabes que el teatre hi ha una causa no, més era comunicació clau, era forma per a qual comuniques clau. I també me demostra era forma per a qual comuniques això, que també hi ha una mestra, hi ha una professora de teatre que segur que les sabes transmetre als teus alumnes o als teus aficionats a teatre, a aquesta passió. Els més actors, els més actrius, penso que me coneixen i a Crosac vas haver de demanar d'aeri, però jo penso que ens transmetem tot i força causes en aquell assagi i també ens comunicam molt a nivell personal, que també és important establir lligams personals quan és teatre, perquè és la manera de conèixer la gent i de que te coneixen i la manera de treure-les a crec que porten laguens, perquè en definitiva el teatre i trei a crec que portes laguens. Guai. L'heu arribat a final de la conversa, més tu estem salvant un espaci en poder parlar així de la situació de la llengua, com a ara o cap vau a dir, com a referència, me vas a deixar. Ell és que sí, cap abans de que digués la paraula, ara ja diu en des dides. Més ara vau a dir, com a referència de la llengua, perquè cap a la fi ni treballes diaderaments. Com la ves, que ja m'ha casa avançat que se morís, no sé si se morís més, va en un procés de mort, si no se capvire. Què penses que cau de més? L'altre dia m'ha demanava un amic, li digui cau carrer que me sembla important. És veritat que cau meter recursi, és veritat que cau televisió, premsa, Spotify, Facebook, Instagram, el que vulguis, és veritat. Cau mieix d'aquella llengua. Però jo penso que hi ha una causa important d'aquella llengua realment no ja per dir-ho, sinó que sigui de besuny que la portem laguens, que sigui el simbeu d'aquello que hem, d'aquello que volem estar. No ja com a poble, sinó també individualment. Perquè ha d'estar, si volem que la cau pupar a la llengua, la cau pupar jueni, els mainatges, era essència del nostre este, del nostre caràcter. Si les persones no amb aquest sentiment per a la llengua i no credem realment que això ens definís, difícilment ens va servir meter recursi. No sé si m'expliqui. Més aquest sentiment que te metia quan parlau de la mia illa, la ho hem de bé per tot. Està bé per país i per a la llengua. Jo tenia era comparativa de jo així ho veigui molt i jueni. El dia d'Aran per sa llengua, cantar jo so aranès, en tot sautar en la plaça. No la parlen. I després desbrembassen de tot. Clar. Que digueu et ligam el sentiment l'an, més no en el sentiment de pertinença de la llengua. Doncs aquest sentiment de cregués realment a això, és això que manca. I manca, això s'ha de pupar, se pupe, no se pupe, evidentment en les famílies hi ha mainatges que no poden pupar perquè són de pares de delà, però se les ha d'haver i de vera manera, tampoc m'expliques massa quina és la forma, quina és la manera, però que realment m'ha digui hagués amic que me digui que a viatges se senten dinosaures, doncs aquest sentir-se dinosauri en què pot estar bon i tot, perquè ell sentir-se diferent. No diferent en sentit dolent, sinó diferent en sentit de dir que jo he altra llengua, que també me la cau conservar, que això m'és diferent laguens d'un món immens que mos he a tot i anyerets que seguissin tot i en mateix camí. Dieu, sentir-se dinosauri també és important, perquè mos ha de lluitar també mos hi acabi. D'acord? No sé si m'expliqui. T'has explicat. A cap a la fin, els dinosaures també són bons i tara evolució.
Ho hem d'evolucionar que no tot. parlem d'extinció, No, no parli no. d'extinció. Molt bé. Tostem sauvam un petit espaci també de temps en un petit test, molt petituny, en aquest cas serà vinculat, òbviament, a teatre i a la llengua, doncs me respones a mi què hi socaries. Molt bé. Quin és un dels principals reptes de treballar en aranès d'amet teatre? Opció 1. Adaptar texti, que sonen naturaus e fideus a la oralitat de Raval, mantenir era autenticitat lingüística sense perdre accessibilitat en tot públic, o convèncer els huelles de Raval que esquen de públic crític. Era pregunta exacta, Quina és? Què valor, a tu, per exemple, quin és el principal repte d'aranès en teatre? Doncs jo ja més adapti textos en teatre, tots estem de colleta pròpia. Jo, la veritat, convèncer el públic, pensi que ben convençut d'això que venga bé. Dieu, me passi de sobrada, sí, De cap d'estrès. A ti com a directora, què valor t'aporta l'aranès en hi ha metida en escena? Hi ha identitat cultural única que connecta amb el territori? Hi ha musicalitat pròpia que pugui enriquir la interpretació dels actors? O que els actors puguin improvisar? Que te guite d'hora se n'entere. Les tres causes. Està bé que puguin improvisar? Està bé, perquè hi ha un que improvisen. Per aquí us era justa de l'actor i de l'actriu, que improvisen. Jo inclús les et digui, així podries improvisar que corrent d'aquest tipus, les et digui, improvisats, perquè quan se sap el paper, un pot improvisar i enriquís un pialet el text. Què t'agrada més? Un viatge ja has escrit era obra i la vas a presentar als actors o actrices, o era primera part d'aquest assaig inicial, un viatge ja han llegit el guidon i comencen a assajar-lo? Això m'agrada quan l'escriu i ja quan mos hi metem en l'ensagi. Però són els moments bàsics d'això. Primer, era creació, sentem satisfeta de macro que i un viatge s'han llegit a començar ja amb l'ensagi. I tu estem les digui, m'és igual com et digues, més aprenem-vos el paper, perquè quan un viatge s'ha pres el paper, la interpretació ja és més fàcil d'abordar. Teatre en llengua viva o teatre era cabana? Pai o mai? A veure, que i lògic, jo porto 20 anys de mera cabana. Te vau a dir de tu estem era cabana. Ara, també te digui que teatre en llengua viva m'agrada força perquè la gent ve amb una il·lusió terrible i si anàvem més temps n'apreneríem un pialet. Per tant, doncs, era cabana tu estem, que hi ha un grup, però llengua viva me reporta una gran satisfacció i sabi que ha d'haver-hi també i que el públic va acceptant també molt bé. Hi ha un format que també entra i també hi ha un objectiu. Hi ha un senyal més de conscienciació. L'haguens de l'humor i de la comèdia, més també hi ha una part de conscienciació que en les altres obres no, perquè en les altres obres crec que és que un senyal expressar la vida vidanta, un et històric, en fi, diferents temes que no han res a veure amb la conscienciació. La conscienciació se produeix parlant aranès, però no se toca la conscienciació a parlar aranès. Dies darreres preguntes, quin és el que més t'agrada de la Val d'Aran? El prat que hi ha davant de casa mia. Molt bé. La darrera, si no siguessis arrem de lo que és avui dia, què haries? Seria actriu de teatre. Ja més t'has plantejat d'atzau? No, perquè, en fi, formar una família, quan has una família no pots plantejar aquells saus tan enormes. Més, és veritat que quan era joina no sigui prou valenta, perquè, entre altres causes, en casa meva us hem metut escrit en seu. No, en aquest temps no, de les que anaves a aquesta actriu de teatre, el meu pare vos he al·lucinat a la vez, no em plantegé. De totes formes, he de dir que també m'he realitzat en la vida, perquè realment, doncs, és que teatre, seria actriu de teatre sense dubtar. Molt bé. T'ha agradat la conversa? Has estat bé? Has estat còmoda? Jo penso que sí, això m'ha agradat força, m'ha agradat obrir-me, m'ha agradat que me coneixen, m'han agradat força les preguntes i les qüestions que m'has plantejat. Donc, si t'escutes el podcast, ja sabes que la darreríssima part d'aquest programa i que tu, si vols, ara me pots demanar el que tu vulguis, que jo també te la vau a respondre. Què penses d'això?
Així hi ha cosa interessant, perquè clar, què penses de jo ara o què penses de jo ell ara? Què has pensat vostè? T'he trencat esquem? No, perquè clar, jo te volia dir aquesta pregunta, què penses de jo ara o què penses de jo ell ara? Perquè són com a 10 reflexions diferents, perquè ara que jo coneixia ja Manuel Ané més profunda, més sensible, perquè jo jamais avui he vist ja Manuel Ané tan sensible, perquè jo quan anava a gravar a la tele o que és en brumes, més no eres sensible, jo no veia que era sensibilitat, ¿sabes? Home, clar, tampoc... La sensibilitat tampoc se supure per a pet. Per tant, què penses de jo? Primer tu que eres ja persona professional, perquè acá per a fin, quan ties en força més ties, tu se desenvolupen se no ell de forma excel·lenta, l'eu excel·lenta, ell que tu és ja molt bona professional, i que veig que la gent t'estime. Perquè quan tu formes part d'un grup de teatre, en aquest cas que lo vegi des de d'hora, jo t'estem parlant des de d'hora, perquè cap a la fin, si no sóc l'agents d'aquest airau, no pots opinar al 100%, més so que vegi de d'hora i que la gent t'estime. Era un dia t'edren també un ram de flux, me sembles, de lengua viu en arregraïment, teatre era cabana també t'estem t'arregraïxen estos companys, suposi que també, a son atzai, digui suposi per això, els amics de la família també t'estimen impialé. Per tant, digui això, que se te veia persona que se t'estime, que t'has estimar, això és tot molt professional també en ton sector que ell com a percebi jo. No sé, i l'audiència també com a te perseverar, més ho hem hagut la sort de que també pugui conèixer un senyor més. Que m'estimen un senyor més i que professionalment jo t'estem tot el que pot, evidentment. Molt bé. Manuela, són quedates gràcies per haver format part d'aquest programa, d'aquest Aranem Podcast. Gràcies per d'ahorita, gràcies per tot això que m'has ofrit pendent aquesta estona. Ren, mos vedem per ací. Mos vedem, gràcies a tu. Espaci ofrit pel Consell Generau d'Aran.